A principi del segle XX, el turisme comença a ser entès com font de riquesa econòmica, fomentat per les millores en el transport terrestre, marítim i l'inici de l'aviació. Entre la classe benestant, s'estén la pràctica de viatges de plaer, cada vegada a llocs més llunyans i exòtics. Exemple d'aquesta tendència són aquestes dues imatges de l'Emili Juncadella. La primera fotografia va ser feta l'any 1928, en què l'Emili Juncadella va fer un viatge per l'Àfrica visitant Egipte, Sudan, Uganda i Kènia, que va durar 3 mesos, acompanyat dels seus amics Josep Maria Pallejà i mossèn Jaume Oliveres. L'objectiu era participar en un safari clàssic a l'estil anglès, format per una caravana humana de més de 80 persones que incluïa portadors, cuiners, servei, guies, portaescopetes, etc. Aquest viatge per l'Àfrica està recollit en el llibre Sobre la pista de los animales salvajes que hace días en África Oriental, Sudán 1928, Mozambique 1930, escrit per Josep Maria Pallejà amb fotografies seves, de Juncadella i de mossèn Jaume Oliveres. En la fotografia es pot veure com els participants en el safari travessen un riu. La segona fotografia de la ciutat d'Anvers va ser feta l'any 1929, en què l'Emili Juncadella va visitar per primera vegada l'Índia i Indochina. Inspirat en el llibre que havia escrit Josep Maria Pallejà sobre el viatge a Àfrica, Juncadella va voler escriure un que havia de portar el títol de Cacerías y viajes por la Índia, però el cert és que no es va arribar a publicar mai.